Estem a Can Blanc, un hotel de gestió familiar, ubicat al Parc Natural, just a 5 minuts del centre d'Olot. Hotel de 12 habitacions, i a partir del qual es poden dur a terme diferents rutes dintre el que és la zona del Parc Natural, ja sigui senderisme, cicloturisme... Un cop hem acabat el dia d'excursions, arribant a l'hotel, podem disposar d'una llar de foc o, en cas de bon temps, tenim també piscina oberta a l'aire lliure. Hi ha àmplies zones jardinades en les quals es poden dur a terme diferents esdeveniments, aperitius, presentacions. Informar-vos també que a l'hotel disposem de connexió wifi d'alta seguretat, que abarca tota la zona dels jardins, i aquí oferim el servei d'allotjament i esmorzar. Per acabar de completar l'oferta gastronòmica, annex a l'hotel tenim el restaurant La Deu, on ens complementen els serveis de dinar i sopar.